Hola, famílies. Bueno, abans de res, donar-vos el bon dia i, sobretot, bon any, felicitar-vos l'any. Avui és 1 de gener del 2025. I bueno, he sortit a passejar i a entrenar una mica amb la Linda, que la teniu aquí. Aquí la podeu veure. I, bueno, volia començar una mica l'any una mica com també l'havia acabat, no? Amb gossos i arts marcials. Per tant, bueno, hem vingut aquí una estoneta al camp a passejar, a donar una volta, a començar l'any amb la natura i entrenant una miqueta arts marcials, que això ens ajuda una mica doncs a cuidar-nos físicament, a estar una mica en forma i a fer una de les coses que més m'agraden, que són les arts marcials. Per tant, quina millor manera de començar l'any que amb gossos i amb la Linda i arts marcials. I res, això, un vídeo una mica curtet, però sobretot per això, per felicitar-vos l'any i desitjar-vos doncs, tot el millor per aquest 2025 i que, tot i que segurament no tot sigui bo, perquè és realment impossible i probablement tampoc seria el millor, tot i que vinguin perdó, tot i que vinguin moments difícils, complicats, que emocionalment ens puguin deixar força tocats, bueno, d'això també s'aprèn, o s'hauria d'aprendre, a conèixer-nos una mica millor nosaltres mateixos, a desenvolupar altres recursos i eines personals, a conèixer millor a la gent i a l'entorn que ens envolta, en definitiva, a créixer com a persones, com a éssers humans, i a mirar de que totes les experiències i tot allò que ens vagi passant, sigui bo o no sigui tan bo, doncs ens ajudi a créixer i a desenvolupar-nos com a millors persones i a poder contribuir millor en aquesta societat i en fi, a altres persones, a altres animals i en el planeta en si que tanta falta fa. Així que res, això, desitjar-vos bon any i una forta abraçada a tothom i ens veiem en propers vídeos. Vinga, fins ara. Adéu.